Lo plat d'arròs, col i fesols. Com que t'has fotut el meu plat d'arròs col i fesols, ara això ho solucionarem a la manera del terreno. Quan digui ja us comenceu a pegar. Mareta meua del meu cor. A la 1, a les 2, a les 2 i mig. Us deixo que us prepareu. Mareta meua, quina palissa em pegarà. Va, que això ja va, que la cosa no va de broma. Preparados, listos, ja! Ai, mare. Novito! T'arrencaré les orelles! Vine cap aquí! Adéu, jo me'n vaig. Ai, que caic! Ai! Ara veuràs, company. Nostre senyoret del cel, quin mal al rabet li he digut de fer. Molt bé, artista, t'acabes de guanyar un bocadillo de pernil salat. M'has malmetut. I tu, company, que no tenies prou en haver-te fotut el meu plat d'arròs col i fesols? Què m'has de pegar espenta? Vine cap aquí, vine, que t'arrencaré amb això, vine. Poc saber, burro, carnús. Ai, quina falta de bastó que tens, mano. Ja m'ho diuen ja que ets igual que ton pare i ta mare. Poc suc i dropo, vine. Mal no et caiguen 100 milions de llamps.